Bé, ja he sortit del CEMAC, de la conciliació, i evidentment no hem arribat a cap acord, i ara l'empresa tindrà un any i mig fins que li arribi el judici de l'acomiadament per buscar els calés i per pagar la indemnització d'aquest acomiadament procedent, que és claríssim. D'aquesta manera, la reforma laboral ha permès a les empreses acomiadar i tenir temps per finançar-se, i al final és la resposta liberal a dir, tenen les empreses dret a acomiadar per calés? Doncs sí, pot agradar més o menys, però em sembla que no és descabellat, no? Les empreses volen desvincular, que paguin. Llavors seria més pràctic que ho diguessin directament i no ho amaguessin amb tantes regulacions i tantes complicacions. Fessin una llei que diguis, mira, pots acomiadar pagant tant, i llisto. I ens estalviem tota aquesta moguda dels acomiadaments procedents, els acomiadaments nuls i tal. Però com sempre els polítics, tot ho fan complicat. Tenim aquesta legislació laboral que no saps mai quan va d'acomiadar un treballador, perquè pot valer procedència o potser i no parlem de menys. En fi, no voldries empresari.